A la sessió més participativa, a la qual demanem a la resta de ponents que s'afegeixin a les tres companyes que ja estan a la taula i, per tant, si us sembla, obrirem un torn de preguntes en el qual doncs, us demanaré que us presenteu molt breument bé pel vostre lloc de treball o per la vostra relació amb les biblioteques especialitzades perquè les persones que tinguin coses a respondre doncs puguin fer-ho de manera més adequada. Us podeu adreçar com és habitual, a un ponent en concret o bé fer una pregunta més en obert i a partir d'aquí poden sorgir altres preguntes. Com sempre, animar la part de participació després de pràcticament 5 hores de silenci és complicat, perquè la nostra rutina mental doncs, d'alguna manera ens ha acostumat a estar escoltant aquestes experiències, però si hi ha algú que té alguna pregunta preparada en aquest moment i vol llançar-la, i si no, d'alguna manera tirarem dels que estan infiltrats en el públic que ja estaven preparats per això. Hi ha alguna qüestió? Doncs començo jo mateix, si us sembla. Hem vist que alguns dels vostres equips s'especialitzen a persones i per tant seran aquestes persones qui donaran resposta i qui utilitzaran bàsicament els sistemes de gestió de consultes i en canvi altres persones opteu per implicar tot l'equip i que sigui tot l'equip aquell que pot contestar i pugui utilitzar. Pros i contres d'aquests models? Per exemple, Ivet, vols començar tu amb aquest model que intenta integrar tot l'equip en les respostes? A veure, ben bé tot l'equip no està directament implicat, vale? Perquè al principi de tot el que m'he oblidat és de dir, Nat, intentava adaptar, improvisar i m'he deixat coses. I l'equip en realitat són 35 persones les que treballen al centre de documentació. Vale? Llavors les respostes nostres es donen des d'aquesta petita unitat que us comentava, que són tres documentalistes, una persona de jurisprudència i una persona de biblioteca. Tot i això, al ser 35 persones, la resolució de les consultes més estranyes es fa entre tots. A nivell d'aquests sí que estem tots implicats. L'avantatge, sobretot, de que estiguem tots implicats i de la connexió entre nosaltres és el que ja abans et deia com a conclusió. No? El fet de que estem totalment informats del que passa. Llavors, normalment és molt més participatiu el fet de que tothom sàpiga el que s'està preguntant, vale? El que està entrant. Fa que per exemple, doncs, sapiguem quines són les tendències actuals, què necessiten els jutges, clar, això a nivell de presa de decisions és molt important, perquè ja no tan sols a nivell de la nostra unitat, sinó de totes, no? A l'hora de decidir les bases de dades que són importants pels jutges o el tipus d'informació crítica que necessiten. No sé si més o menys t'he donat resposta. Bé, en el nostre cas sí que hi hauria un equip especialitzat per atendre les consultes i clar, la configuració de l'usuari al qual va adreçat el servei és diferent que el cas del Consejo. No? Nosaltres tenim uns usuaris com més acotats, que estan presencialment en el mateix lloc que treballem nosaltres. Hi ha com una comunicació permanent directa i per tant potser no necessitem doncs això, no? Aquest coneixement entre tot el departament. Això que ens dona? Ens dona que podem ser molt més ràpids i molt més àgils amb la resposta. I només les respostes que calguin un treball d'anàlisi o més elaboració doncs es passi amb un altre equip del departament, diguem. Però d'entrada ja resolem moltes consultes de forma àgil i ràpida. Ens dona molta agilitat això. I tant. Sobre això mateix, per seguir una miqueta el fil, curiosament, de vegades quan parlem d'automatització va associat d'alguna manera, ni que sigui conceptualment, el fet de maquinalitzar el procés, no? De despersonalitzar. Però curiosament, tant la Marta com la Mercè ara en aquest últim moment i la Marina també amb el tema de les firmes, no? Donen rellevància a la necessitat d'haver de personalitzar les respostes, no? I per tant, fer molt evident que hi ha persones al darrere. No? Realment,
¿Per què ho estem fent, això? Perquè estem donant més valor afegit amb aquestes respostes personalitzades que tenen nom i cognom al darrere? ¿O és una qüestió d'ego, poder, o de voler significar-nos? Pues no sabría qué decirte. O sea, yo creo que... primero, nosotros, por ejemplo, nuestras consultas es que requieren montones de veces que negociemos. O sea, primero que nos expliquen bien qué es lo que quieren, que por escrito... Muchísimas veces nos ha pasado, y en la última semana dos veces, en lo cual notas perfectamente que el abogado que te ha puesto la consulta no tiene idea de lo que te está preguntando, y cuando le haces que te lo explique mejor, te manda un documento que no es capaz de explicarte qué es lo que pone para que te lo leas tú. Y luego, además, muchas veces, como somos un equipo muy pequeño, es que hay que negociar la cola. O sea, nosotros tenemos que negociar la cola, porque los abogados, es decir, no es el tiempo que voy a tardar, porque yo te doy el tiempo que voy a tardar, él te dice el tiempo que tienes que tardar, entonces, mira, esto imposible. Entonces, si lo que creen que detrás es el que decían, el enano metido en la fotocopiadora, para nosotros era peor que el hecho de tener una relación personal. Yo creo que es más, no era un tema de poder, era un tema de gestión. Y supongo que en las empresas también es importante que no seas un servicio, sino que seas un ser humano ahí detrás en cuanto a cómo gestionan el personal las empresas privadas. También ahí había un punto que nosotros no dijimos en voz alta, pero también había. ¿Es el mateix cas, Marina, a la Universidad Autónoma? ¿Per què s'opta per firmar amb nom i cognoms de la persona que està contestant? Per ells és important una mica també el sentir-se que formen part de tot aquest procés en el qual estan dintre de la universitat, que pot ser molt gran. Llavors, el tractar-los de tu, o tractar-los en el seu cas, nosaltres també, quan ens adrecem amb ells, ja surt que benvolgut, Pepito Fernández, vull dir que ja no li dius benvolgut usuari o usuària, i per tant, i per ells és un referent a vegades, no és tant d'ego ni molt menys, i per exemple en el nostre cas moltes vegades potser el taulell virtual l'obren una sèrie de persones en concret en una biblioteca, però quan redicionem la pregunta amb una altra persona, si encara que nosaltres agafem, perquè ens la contesta potser per correu electrònic, la fem... el nom que posem és el de la persona que en veritat ha respost. No tant la persona que és responsable del servei, sinó de la persona que això. Perquè a vegades per algun aclariment o així, també li és important. En aquest cas, i pensem que dona un tracte molt més humà, amb un servei que és virtual. I tant, i tant. Hi ha alguna consulta a la sala que, diguéssim, una mica més intel·ligents de les que he fet jo fins ara? Companya, et vols presentar en el moment de formular la consulta? Hola, jo em dic Anna Mocé, i treballo a la xarxa de biblioteques judicials, a la Biblioteca de la Ciutat de la Justícia, que donem servei als jutges de Barcelona de totes les jurisdiccions, excepte la jurisdicció social, que vindrà a finals d'any, o sigui que quasi a totes. A mi m'ha cridat l'atenció una cosa que ha dit la Marta Hernández, que és que no, de fet, no se reaprofita, el coneixement que genera no es comparteix entre tots els documentalistes, sinó que és una manera de gestionar el teu propi coneixement. Se us acut d'alguna manera, perquè nosaltres també ens trobem, o sigui, arriben consultes molt especialitzades i dius, ostres, no sé, potser l'ha resolt algú, però no tenim manera de... Tenim una unitat compartida amb els documents guardats que hem generat, però se'ns fa complicat de reaprofitar el que ha fet un company que potser ens serviria per donar una resposta més ràpida o tenir un punt de partida. Alguna manera de reaprofitar això, potser el dels dossiers del CENDOG A ver, nosotros en la base de datos está metido, son dossiers que no los tenemos clasificados como dossiers, porque lo que hay es un sistema con un buscador. O sea, nosotros sí reutilizamos el conocimiento jurídico que le suministramos a nuestros clientes.
que son nuestros abogados. O sea, cuando vamos a hacer una contestar una consulta, si haces una búsqueda sobre la base de datos, sobre el tema jurídico, entonces si se ha contestado exactamente el mismo punto, que ya es difícil, porque nos piden, las consultas son con un nivel de detalle de el problema de mi cliente es esto y yo quiero argumentar esto y quiero que la sentencia diga esto, esto y esto, pero a veces sí ocurre, hacen preguntas un poco más generales, como la que decía de lo del tema, la naturaleza jurídica de la cláusula penal, pues eso sí que lo reutilizamos. Lo que yo decía es que la única forma, bueno, pues está metido ahí, lo hacemos y es porque yo me acuerdo que hice una cosa, pero no tenemos tampoco una historia, una disciplina, de que lo busquemos si no es porque un compañero nos ha dicho yo contesté una parecida. Pero el sistema estaba hecho para que gestionásemos el conocimiento de lo que nosotros como departamento sabemos aparte de lo que le contestamos a nuestros clientes. ¿Qué aprendemos nosotros a la hora de hacer de contestar una consulta? Que es distinto de lo jurídico, porque además el jurídico, bueno, lo aprendes o no te lo aprendes, una vez lo has contestado, pero ya no te tienes por qué acordar si la cláusula tenía naturaleza sancionadora o no, la cláusula penal... Y lo has dejado ahí y lo has contestado. O sea, sí lo utilizamos como repositorio para reutilizar las consultas, pero ya no lo registramos tanto de cosas que nosotros distintas aprendemos en la generación de la consulta. Sí que apuntamos eso de cómo hicimos las consultas, cómo buscamos en Google, qué es lo que hicimos, pero, por ejemplo, yo miro lo que hice yo. Ahí sí que ya, cuando yo quiero repetir una consulta parecida, miro cómo afronté yo esa consulta y ninguno de mis compañeros mira si yo he contestado una consulta de ese estilo, cómo lo miré. O sea, en las consultas jurídicas sí que se utiliza como un repositorio, como conocimiento distinto del jurídico, lo utilizamos como un sistema de gestión de conocimiento propio. Nadie mira si le preguntaran lo del tema de medidas para la crisis. Estoy convencida que ningún compañero miraría este tipo de consulta, no la buscaría en la base de datos y desde luego no miraría cómo lo he buscado yo y cómo contesté y qué es lo que hizo. Sí hacemos una búsqueda de las jurídicas, pero del otro no. Lo utilizamos como recordatorio de nuestro propio conocimiento, pero no de lo que haya podido hacer un compañero del equipo. No sé si con eso te contesto. ¿Hi ha alguna altra qüestió a la sala? ¿Hi ha alguna altra qüestió que vulgueu plantejar? Relacionat amb el que estàvem parlant justament, la necessitat de fer compartible aquest coneixement, que no sempre ho és. Realment, el formulari d'entrada de dades és una eina útil per poder, a continuació, donar resposta a aquesta consulta? Hem vist que tenen moltes limitacions, hem vist que alguns de vosaltres opteu per posar sempre una persona en atenció i que després aquesta persona serà qui traduirà aquella demanda informativa a un formulari, i que, per tant, el formulari, si no és per demanar un número de sentència concret i que ja saps el número, és difícil que et serveixi, no?, l'eina formulari per pretendre les consultes. Ivet? En el formulari es pot expressar, és el que us deia, hi ha el camp aquell on l'usuari es pot esplaiar i escriure tots... el mateix que expressava abans trucant-te o el mateix que t'expressaria per correu electrònic. En el formulari, com que el camp, per exemple, en el nostre cas, el camp de detalls de la consulta, d'observacions, és il·limitat, pot escriure allà tot el que vulgui. En tot cas, després nosaltres, si alguna cosa no ens queda clara, contactem amb ell, però el formulari sí que és útil en aquest sentit. Jo què veia amb això, perquè clar, el que s'ha de procurar... Micro. A banda dels sistemes de... Sau de la xarxa de biblioteques judicials, la coordinadora i la que ha organitzat la jornada. Ah, no, que el que veia... O sigui, cadascú tenia molts sistemes i m'ha encantat totes les exposicions perquè a partir d'aquí tenim una sèrie de tips per crear el sistema perfecte. Això sí, gràcies. O quasi perfecte, o per adaptar-nos, o a l'hora de crear un sistema, que és el que molts hem vingut a veure aquí, o... doncs aprendrem del bo i dolent dels altres. Ah, no, jo el que veia, la pregunta, que tothom tenia diferents formularis, etcètera, i pel que sembla s'ha de procurar, que em sembla que és on vas una mica tu, que la major part de dades les entri l'usuari, perquè si el documentalista perd temps, en plenant dades, doncs està, no val la pena. Les del formulari web, sigui més maco, més tal, ja, en principi les entra i clar, el problema entre cometes és tota la sèrie de consultes que arriben per altres vies aquí és on tu té o les
les que ja siguin complexes, que llavors vale, el coneixement siguin simples. Vim la llei 24, és clar, aquesta no val la pena guardar-la per la posteritat, però no? Després, el vostre formulari, Bet, una cosa que m'ha cridat l'atenció, que l'usuari marcava si volia jurisprudència, legislació, no sé què, però només podia marcar una opció. No? Clar, pot marcar-les totes. Pot marcar les que vulgui. El que passa que a vegades no se sap si ho sap. Això em sembla, i m'he fixat en un detall. Vosaltres teníeu uns tips, digues. No, que m'he fixat en un detall, que us comentava que els camps obligatoris estaven marcats en un asterisc i la part aquesta no estava marcada en un asterisc. En realitat és obligatori, ens han d'indicar quina tipologia volen, perquè a més└└perquè a més a més hi ha un camp que em sembla que és altres, que és aquell on poden demanar el mapa de no sé què, que això també passa a l'àmbit judicial i les companyes de excompanyes de biblioteques judicials, companyes. Que els he de dir, nosaltres ho fem precisament perquè amb aquest tipus legislació en jurisprudència doctrina altres. I però a vegades ni ell mateix fa un liu, no? Perquè si busca ell busca un tema, busca la hipoteca no sé quantos, i clar, que busca todo. Sí, yo lo que veo del formulario era que lo mismo, esa misma información te la puede dar en la explicación de busco jurisprudencia de doctrina, sí. Y el poner el tick mark te serviría si la información que tú quieres sacar de ahí en las estadísticas, esa información a ti te da algún valor, que es lo que nosotros claro. Hemos considerado que no. O sea, a mí el tema de si alguien me pone por escrito en un texto necesito todo lo que haya sobre, yo ya entiendo que es bibliografía, normalmente jurisprudencia, la legislación a veces, pero solamente le exigiría que se moleste en rellenarme un formulario, bueno, nosotros porque no les obligamos, porque la situación y por la cultura de la empresa eso no puede ser, pero nosotros nos aportaría algún valor si yo tengo, puedo hacer algo por el hecho o tiene alguna consecuencia para mí el hecho de que hayan pedido bibliografía o jurisprudencia, pero nosotros llegamos a la conclusión de que daba igual. O sea, que la información que eso me da estadística, de si me han pedido más veces legislación que jurisprudencia, para nosotros como centro no tenía valor. Y entonces por eso he puesto ahí un redondel. No, bueno, eso a nosotros no aporta nada. Mira, nosotros antes lo recogíamos y ahora que lo estás diciendo, igual sí no tiene el mismo valor sí que, es que tenía hace, pues por ejemplo, en el momento en que se hicieron estos datos, tanto en el CENDO claro, como en las porque bibliotecas comprabas judiciales. La información está condicionada un poco porque comprabas la información en esos momentos fragmentada, ¿no? Por ejemplo, viene heredado de los productos que utilizabas y en estos momentos los productos ya están todos, o sea, todo está en un único producto, claro, ya no va separado las antes, tendencias. Y porque antes las peticiones de legislación y jurisprudencia eran muy importantes en un centro documental jurídico y ahora legislación y jurisprudencia ya se lo hacen solos. Bueno, legislación bueno, prácticamente, jurisprudencia hasta cierto punto y en cambio sube el tema doctrina que potser s'hauria de segmentar la doctrina. Sí que es claro, claro, viene de aquí. No es que no, en ese momento era práctico, claro. Sí, porque virguerías hacer por hacer, ¿no? O sea, que, claro. La Mercè Mateu també vol completar la resposta. Bueno, jo afegiria tots aquests comentaris que potser la majoria de les consultes sí que es poden vehicular i és correcte amb un formulari, de la mateixa manera que ens arriba per correu electrònic. De fet, també seria un literal que t'expressa a l'usuari, però a vegades tens un valor afegit amb el sentit de l'usuari no et farà uns comentaris determinats perquè necessita aquella informació, que si ho fas per telèfon o presencialment, sí obtindràs. I això ja et dona, ja et contextualitza moltíssim també la informació que t'està demanant. O sigui, no és imprescindible el nou ús de formularis, però, o l'ús, diguem, però amb la mesura en què tens una comunicació fluida amb l'usuari, t'afegeix una informació que no et donaria amb un... sobretot amb un formulari que és com molt estàndard i per tant ja, diguem, ja tens una predisposició molt formal, no? I per tant, segons què, ja no ho diràs en allà. I en canvi, en una conversa, sí t'explicarà això. És que potser la introducció ja la farà per aquí. No? Ja estableixes una complicitat amb la relació també, no? Amb la conversa,
I llavors també, bueno, més que ús o no de formularis, també es depèn del tipus de consulta que et farà aquella persona. Bueno, això és cert, eh? Segueixen agafant el telèfon per les coses més confidencials, no? Clar, segons això... que no ho posaran en allà, no interessa que quedi... O ho deixen en obert, i és el que comentava jo, no? Que és quan ells mateixos t'estan obligant a contactar amb ells, no? En el formulari ho deixen tan obert que sí. Ja ho veus, ja intueixes que ho has d'aclarir, ho has d'aclarir parlant i has d'entrevistar l'usuari, no? Per saber realment el que vol, no? El tu a tu. Sí. I això jo penso que també depèn, a veure, Anna, que depèn també de l'edat de l'usuari ara actualment. Enteneu-me, en el sentit de que, a veure, suposo en l'àmbit judicial, potser els jutges més joves o així, potser t'estaran utilitzant més el medi de formulari o correu electrònic més que un telèfon o un... perquè és el medi en què es comuniquen més. En el nostre cas, en el cas de la universitat ens passa, vull dir, els alumnes de primer ja tenen el llenguatge que utilitzen és tot a través de correu electrònic, a través de formularis, a través de web. Ara professors no, vull dir que hi ha aquells, o els investigadors d'una altra manera. Bueno, i potser més a través de xarxes socials que no pas de formularis. Sí, xarxes socials. Perquè formularis hi ha... Però que això es podeu trobar, es pot, cada vegada anirà més, suposo. Sí. Molt bé. Hem vist alguns programes informàtics fruit d'una empresa, no? I hem parlat d'InMagic, hem parlat de ProQuest i també hem vist bastantes solucions a mida, no? Que entenc que és el que ha passat tant en el cas de Quatre Cases com del Fendor, com del Parlament, que d'alguna manera han desenvolupat una eina i segurament serveis informàtics interns. Molts d'aquí pertanyem a les biblioteques especialitzades de la Generalitat i això ho converteix en pràcticament una tasca impossible, però... realment, a l'hora de m'afegiria, vull dir, fins i tot arribaria a dir que no existeix un programa comercial més enllà del propi InMagic i el ProQuest, dels quals no hem parlat del cost de les llicències, però podem establir, diguéssim, uns 3.000 euros segurament, 3-4.000 euros anuals, per tal de tenir un sistema d'aquest estadi. No sé si hi ha algun comercial a la sala que d'alguna manera ens voldria donar una mica de llum sobre tot això, o no sé, realment, com els deures que serien és, ara quan ens en tornem a territori o ens tornem a l'escola de negocis, a l'Institut del Teatre, a la Filmoteca, val la pena que ens proposem adoptar algun tipus de sistema gestor de consultes? Què és el que hem de tenir en compte per sobre de tot? Ens doneu consells molt pràctics per endur-nos deures a casa? Bueno, sobretot fer l'anàlisi funcional, no? D'allò que voldries... que vols aconseguir i com aconseguir-ho. Pot ser més complexa, pot ser més senzill. Abans la Ivet, quan ha fet la presentació, deia que és molt senzill, no sé què. Jo no ho he trobat senzill. Sí, per exemple, és un acte. És que a vegades no apreciem tampoc el que tenim a casa. També és veritat. No? I llavors, bueno, doncs, no sé, opcions... És que depèn també de les característiques del centre, del tipus d'usuaris, que estan ubicats en un edifici, que estan ubicats en diferents edificis i per tant t'interessa fer una altra comunicació. No sé. Per completar aquesta informació, algun consell pràctic més per endur-nos? Jo opino lo mismo que ella. Feina? Depèn del tamaño, del número pensem-ho de persones. Bé, pensem-ho bé, podem mantenir els palitos unes quantes dècades, diguéssim. I després també jo crec que pensar en el nombre de dades, no? Perquè de vegades ens inflem a omplir formularis, a recollir moltes dades que en realitat no serveixen per res, no? Vull dir, de vegades hi ha tres indicadors bàsics que són els que realment són útils i la resta els estem recollint, ens porten una feina o ens estan omplint o embrutant una base de dades i en realitat no serveixen per res, s'acumulen allà. També revisar les coses, que és una de les idees, o sigui, una de les coses, una de les conclusions a les que he arribat, no? Quan s'ha plantejat això de per què estem separant legislació, jurisprudència, doncs van passant el temps i a vegades no estàs revisant el formulari que tens vigent i en canvi aquelles dades ja no serveixen per res i estan de modè i en canvi els estàs preguntant a l'usuari que et posi allí aquella informació, no? Hi ha un parell de consultes, una al fons de la sala, que tècnicament és que ha aixecat abans la mà.
bueno, passa'm pel davant, Et presentaràs companya, molt breument. Hola, soc la Neus, de Neus Garriga, de l'Institut del Teatre, i la meva consulta, a veure, seria preguntar si es fa net de les consultes, perquè pel que estic veient és molt difícil reutilitzar una consulta. Si es fa net, per exemple, les consultes del 2012 queden in eternum en aquella base de dades o s'esborra i es fa, tenen una caducitat? Gràcies. En el nostre cas no hi ha un termini, no l'hem pensat d'establir-lo. De moment no hem tingut la necessitat, potser, i no... Queden en el repositori i... Sí, bueno, és que tampoc li hem posat l'etiqueta permanent. No ens hem plantejat fer el contrari, de moment, perquè no hem tingut potser el problema, la necessitat. En el cas del Question Point, diguéssim, les dades es van esborrant i queden a la gestió en el que diríem en la base de coneixement, queden aquelles preguntes que tu hi has volgut posar per donar valor i una mica per ajudar això a la que ja saps com has fet la cerca, com has donat resposta. Més o menys jo diria que estan, en la Question Point diríem que estan any i mig o així. El que passa que nosaltres extraiem les dades i sí que guardem aquells fitxers que ens surten per poder analitzar, però diguéssim, el que és el programari s'acaben esborrant. S'acaben esborrant. Per exemple, allò que has buscat i recibir, no? No, perquè jo formo part de la base de dades del coneixement, seria una mica el que seria la base de dades de gestió del coneixement, i aleshores aquestes són les que tu has volgut posar allà. És a dir, no totes les preguntes que nosaltres responem van a per allà, sempre van les que tinguin un valor, diguéssim, de cerca, en aquest cas. Clar, quin és l'horari de la Biblioteca d'Humanitats no té un valor. La foto del republicano que hi ha descansat d'on està i què arxiu està. Clar. O sigui que des de l'inici ja sabeu, no? Si n'ha de dir Sí, i normalment és eterna. En el cas de la base de dades de coneixement, no. És sempre es quedaran aquelles preguntes. Tu podries esborrar-la, també, en el cas que podries decidir i dir totes aquestes ja no tenen una vigència, les podries esborrar, tu pots entrar. Però si no, queden allà permanentment. Les que tu has decidit que vagin a la base de dades de coneixement, queden allà permanent. Perquè vulguis, no és com una bibliografia, és com el que ja és, no? En nuestro caso es que si los usuarios de la biblioteca o del servicio no son el público, a nosotros no las borramos nunca. Hay veces que nosotros sabemos que ha habido un cambio legislativo y entonces ni la jurisprudencia ni la bibliografía te vale, pero sí te vale el nombre de la persona que hizo la consulta, porque lo que hacemos es poner a un abogado en contacto con el otro. Entonces, decir, fulanito tuvo un caso parecido con el tuyo, tiene experiencia en ese sector, tiene experiencia en ese tema, puede que te ayude. Entonces, la consulta no te vale para nada, pero hay un conocimiento en el compañero que te puede ayudar. Si es un grupo cerrado, pero es muy grande, como en el nuestro, o sea, es un grupo cerrado que no es el público, o sea, tú no le puedes decir a uno que hable con un ciudadano, pero en una organización sí, pero es tan grande que los abogados ya no se conocen, esa información sí que es valiosa. Hi havia una pregunta al fons de la sala. Hola, bon dia. No tinc molta veu, disculpeu. El meu nom és Mònica Camins, soc comercial de Logis Doc i malauradament no puc ser la vostra solució a dia d'avui. Però sí que m'agradaria una miqueta explicar-vos en quin punt ens trobem. Logis Doc és una empresa del grup Severiano Servicio Móvil, que és una empresa que ofereix serveis documentals, i algú ens coneix com l'herència d'Adocat. Adocat hem treballat molt en el món dels arxius, però també treballem en biblioteques i museus. I actualment, amb aquesta integració dins de Servicio Móvil, un dels projectes que s'està fent internament és avaluar les necessitats dels nostres clients actuals o futurs en aquest àmbit, en el fet de poder aportar un nou programa de gestió, no sé si de documentació o informació. Està a les beceroles, està començant, però sí que d'alguna manera nosaltres, de fet,
hem vingut perquè fa poquet vam estar amb l'Eulàlia i bueno, vam veure que, bueno, que en aquest moment hi ha una necessitat que nosaltres estàvem treballant i hem vingut a aprendre avui, no hem vingut a vendre. Per tant, d'alguna manera, bueno, que sapigueu que estem en aquest projecte i que sí que penso que podria ser molt interessant rebre per part vostra, lògicament, no sé de quina manera, pues aquest anàlisi funcional que nosaltres, bueno, l'aprovi jo, hem anat apuntant, però clar, lògicament no som tècniques ni expertes i entenem que el que hem apuntat és, bueno, algo anecdòtic, no? I esperem pues poder donar una solució, no sé si al 2014, però bueno, que sapigueu que Servicio Móvil està treballant i no només en àmbit d'arxius, sinó biblioteques i museus. Molt bé. Doncs moltes gràcies de LogisDoc, que ens han visitat avui. I molt bé, si us sembla, hi ha alguna altra consulta més que vulgueu plantejar? Doncs estem en el temps ja i per tant farem la cloenda de la sessió i convidarem per tant a la cap de servei d'arxius, biblioteques i efectes judicials del Departament de Justícia, la senyora Viviana Palomara, que faci la cloenda. Moltes gràcies.